L'IES Benigasló va obrir al 2004, només fa 16 anys. Era el tercer IES de la Vall d'Uixó, tots públics. Té uns 800 alumnes i 84 professors. És un centre jove, però amb professorat no tan jove. Des de que va eixir la normativa, el director, mestre i a més de matemàtiques, ho trobava una millora a la bogeria dels 11 professors especialistes que es trobava un xiquet o una xiqueta quan venia de l'escola a l'institut. Els primers d'ESO, amb grup de reforç, flexibles, desdobles, feien que les avaluacions foren de massa persones que coneixien l'alumnat en 2 o 3 hores a la setmana i que no permetia la formació de grup classe. L'any 2016, últim any com a director, decideix imposar els àmbits com a proposta per al curs següent. El professorat prou reticent ho accepta, amb una part del professorat il·lusionat per la nova idea i perquè al centre els àmbits de PEMAR, R4 i FPB sempre havien sigut agafats per el professorat definitiu que confiava en aquest sistema de treball i en els seus avantatges per a l'aprenentatge de l'alumnat. Fem una combinació de castellà, valencià i socials, i per un altre costat, matemàtiques i biologia. El tutor o tutora sempre és un professor de l'àmbit. Per tant, més de la meitat de l'horari ho fan amb 2 professors, de 7 hores. Tenen professorat de referència i així es senten més recolzats. A més, el professor o professora selecciona la matèria i evita repeticions absurdes que té el currículum, amb l'ajuda de les reunions setmanals de coordinació. Reduïm la ràtio. Fem grups d'entre 15 o 20 alumnes. De 6 grups oficials, fem 9 grups classe amb totes les matèries amb el mateix alumnat, llevat de religió, valors ètics i les optatives. A poc, anem ampliant el període d'aprenentatge basat en projectes, progressivament. Hi ha poqueta formació en això per part del professorat, com et dèiem abans, aproximadament de 50 anys, però el més compromès i implicat en els àmbits, sobretot els mestres. Els àmbits milloren la transició entre primària i secundària, milloren la convivència entre l'alumnat de primer de l'ESO i la resta de l'alumnat. Cada any es fa una evolució i una adaptació al centre de les famílies. I en les classes d'àmbit es combinen les classes més normals amb projectes, de manera que aconseguim menys vertigen en el professorat per agafar-ho. El primer any, el professorat estava compromès amb el projecte. Necessitàvem mínim un professor o professora definitiu per cada parella de l'àmbit. Coordinàvem el professorat per parelles, com es feia al PEMAR. Però encara que aquesta coordinació és positiva per a l'alumnat i el funcionament del grup, deixa sense acompanyament al professorat, que només és especialista de la seva matèria i necessita més recolzament. Al següent any, comença la coordinació per àmbits. El cap d'estudis coordina el professorat dels diferents àmbits en reunió setmanal per espentar els projectes dins dels àmbits, almenys 2 a l'any. La metodologia de l'aprenentatge basat en projectes aprofita per analitzar els diferents continguts de les matèries treballant d'una forma integrada i comencem a assistir a jornades de la setmana dels projectes. El següent any es crea la figura del coordinador o coordinadora d'àmbit i es proposa com a objectiu un projecte per trimestre, 12 setmanes a l'any de treball. Tornem a les jornades de la setmana dels projectes amb propostes més ben realitzades que l'any anterior. A poc, augmenta el professorat definitiu que imparteix els àmbits. Es reforça la figura dels coordinadors d'àmbit i assisteixen a les reunions de transició a partir d'enguany. I'll climb up a ladder with a hammer and a nail, now nail it. Well, we worked so hard to build a little house together. In the snow or the rain or the ice cold wind, whenever. No matter what the weather, we're together.
Hoy, en el programa Recordando el Tiempo, estamos con Juan Gómez, un vecino de la Vall d'Uixó al que le entusiasma el arte de la cestería y hacer objetos con maderas. Para hacer esta labor se necesita mucha destreza, paciencia y, como no, tiempo. Juan ha realizado muchas manualidades a las que les ha dado uso, como bandejas, cestas, que luego al final de la entrevista os mostraremos. Aparte de esto, también ha hecho objetos con cáscaras de nuez. Bueno, buenas tardes, Juan. Buenas tardes. ¿Cuánto tiempo hace que haces este tipo de manualidad? Llevo unos 7 o 8 años haciendo. ¿Alguien te ha enseñado a hacerlo? Sí, me ha enseñado mi cuñado. Allí en Albacete, cuando he ido de vacaciones, pues como él está haciendo todas estas manualidades, me ha enseñado a mí. Necesitas, el material que compras, ¿dónde lo compras? No suelo comprarlo, lo cojo, es esparto y lo cojo de allá de Albacete. Cuando voy de vacaciones, pues me entretengo en ir a la montaña a cogerlo. Bueno, ¿y cuánto tiempo se requiere hacer una cesta? Depende el tamaño de la cesta que sea. Si es pequeñita, menos, si es grande, mayor. Entonces, pues depende, no puedo decir exactamente el tiempo ni los días, porque hay cestas que me ha costado hasta 1 mes y 2 meses. Esta labor se está perdiendo poco a poco. ¿Qué opinas de esto? Anteriormente lo he dicho, que me parece mal que se pierda una cosa que esto pues viene de anteriormente, de los antepasados, vamos a decirlo así, porque yo he visto muchas cosas por ahí y me han gustado mucho y a razón de esto pues yo he intentado aprender de mi cuñado. Ahora que ya le hemos hecho las preguntas a Juan, nos va a mostrar sus creaciones. La selecció del professorat és molt important per tindre èxit, com sempre, però més encara perquè passen moltes hores amb el mateix grup. Per tant, són referents molt importants en la vida adulta. Una de les claus són els grups heterogenis. La reducció de ràtio i la diversitat de l'alumnat en la classe és molt important per a l'IES de Nigató en tots els nivells, sobretot als primers cursos de l'ESO, que no tenen itineraris curriculars i la barreja d'alumnat és més senzilla. Necessitem una implicació imprescindible del Departament d'Orientació. El Departament d'Orientació és part de l'equip directiu, perquè col·labora amb nosaltres a l'agrupament de l'alumnat, amb el traspàs d'informes de l'escola, setmanes de treball entre recerca d'informació de les escoles, entrevistes amb orientadores, tutores i personal de suport, donant molta importància a la informació que les escoles ens aporten en el coneixement del seu alumnat. Fins ara fèiem avaluació inicial d'assignatures instrumentals, castellà, valencià i matemàtiques en maig o juny, per poder tindre un element més d'informació en la configuració dels grups. Una prova comuna a totes les escoles per tindre un mateix referent més objectiu, però l'experiència ens ha fet veure que els resultats són molt similars als obtinguts a l'escola i que és un procediment que angoixa l'alumnat i el professorat de l'escola. No aporta més informació de la que ja tenim de l'escola, per tant, hem decidit entre tots deixar de fer-les. El departament també ens ajuda en el control de necessitats i en l'assessorament pedagògic. El contacte amb les escoles cada vegada és més estret. Exalumnes celebren i els formen en temes com xarxes segures. Amb l'alumnat de 6è i grups com el PEMAR fan projectes d'aprenentatge del servei a les nostres escoles adscrites, com treball per ambients, i l'alumnat del club de lectura assisteix a les escoles per llegir a infantil i primària. La visita dels xiquets i xiquetes de 6è al centre i la visita de les famílies és una de les més esperades de l'alumnat de 6è i dels seus tutors i tutores. En aquest moment, març, ja comencen a sentir-se part de l'IES i a les famílies les xerrades i visites al centre els lleva part de la preocupació i també comencen a veure el centre com a seu. Un altre programa que també funciona molt bé és Amic Gran, Amic Menut. En ell, l'alumnat de tercer de l'ESO es presenta voluntàriament per acompanyar a un alumne de primer de l'ESO que vindrà de l'escola. Es formen parelles que funcionaran al llarg del curs
i faran diferents activitats i dies de convivència per a millorar la seva integració en el centre i la seva autoestima. Alguns dels nostres punts forts són l'acollida de l'alumnat, el traspàs d'informació i el contacte i treball de les escoles que permet un coneixement de l'alumnat abans de vindre. També, els àmbits han tingut una bona acollida per part de les famílies i l'alumnat de primer de l'ESO. La reducció de ràtio en nivells on l'alumnat és absentista o té poc interès pels estudis pot trobar més inclusiu. Tots sabem que l'alumnat de primer de l'ESO és la base. Si ells i elles funcionen i comencen a l'institut, tenen més probabilitat d'èxit. Fins ara, no incloïem a la reunió de transició el professorat d'àmbits. A més, el professorat no sempre és definitiu, per tant, alguns d'ells no tenen experiència en els àmbits. També, el professorat de matemàtiques ha sigut reticent moltes vegades. I uns altres tenien prejudicis sobre una baixada del nivell educatiu i problemes al passar al segon de l'ESO. No és cert. També les jubilacions de professorat, alguns mestres que impartien en els àmbits i que el professorat jove no ha agafat el relleu, també ha donat problemes. La falta de material d'elaboració pròpia per a treballar l'àmbit, però per contra una anarquia organitzada amb el Drive i l'Evernote amb un recull de propostes per a seleccionar. Això permet més llibertat al professorat a l'hora de seleccionar materials. Una de les coses més complexes és fixar continguts comuns mínims. Costa molt. La importància de l'ortografia o arribar a consens sobre criteris d'avaluació és difícil. Però, pese tot això, és una experiència molt positiva. Millora la convivència al centre, el sentit de pertinència a grup classe i el referent amb el professorat d'àmbit. Millora la seguretat de l'alumne i a segon de l'ESO la gran majoria voldrien continuar treballant en àmbits.